Aquesta piscina i dutxa són l'origen del gimnàs Sant Pau. Va començar a funcionar fa 75 anys a iniciativa de l'Ajuntament, que d'aquesta manera volia combatre certes malalties. El 1914 va haver una epidèmia de tifus i en aquella època es parlava molt d'higienització. El barri era un barri pobre i una de les mesures que va pensar l'Ajuntament va ser fer uns banys públics on la gent es podia anar a dutxar. Al llarg d'aquest temps, el gimnàs ha passat per diferents propietaris, però l'edifici és l'original. Des d'en fa 4 el porten antics treballadors que tenen molt present el barri on estan. El Ramadà tanquem a la 1:30, nosaltres tanquem sempre a les 10:30. Nosaltres estem al Raval, el nostre públic, un 60% és immigrant, després poden apuntar-se si no tens papers. Tenim algun nen que si ens ensenyen les notes ja han aprovat, venen també de forma gratuïta. El gimnàs aplica tarifes especials segons la renda dels clients. Aquesta decisió ha fet que actualment la situació econòmica no sigui molt bona. Per això estan en converses amb l'Ajuntament perquè assumeixi aquesta tasca social.